programa de Volví a fer conèixer més. Avui tenim que fer veure la gent que en català hi fem moltes errades. Doncs comencem bé perquè no es diu tenim que, es diu hem de. Avui en aquest programa farem accents diacrítics i barbarismes. Una altra errada que fem molt constant és la de que quan ens anem a mirar l'altura que diem que ens anem a medir. I no, no es diu així. Ens diu ens anem a mesurar. Jo aquesta també la fallo bastant. Encara que l'altre dia me'n vaig assabentar allò del novato, això està mal dit, realment es diu novell o principiant. També és una paraula en diversos sinònims. Pues aquesta no la sabia jo. Vale, i una altra que fem molt seguit amb els amics o amigues o qualsevol altra persona del nostre entorn és el de dir que aquesta persona ens ha decepcionat. I no, no es diu decepcionat, es diu de salut. Aquesta de dir que també la faig jo, encara que també en faig una de molt comuna, que és la de pressupost. En comptes de dir això, cal dir per descomptat, evidentment, esclar. Hi ha diversos sinònims i la gent no els sol fer ús correcte. Sí, això també pensava que no es feia gens, però sí, es veu que sí, que es fa molt assegurada amb això. Vale. I ara, deixem una mica els barbarismes perquè els tenim una mica esgotats, farem els accents diacrítics. Que això és un altre dels que fa tenir vosaltres a la descobre de parlar en català, més bé en escrit, que seria perquè depèn d'un accent pot tenir un significat o un altre. Jo no sabria dir algun. Sí, de fet, un exemple clar seria aquesta mateixa paraula, sí. No és el mateix dir si tinc diners que dir si vols i anirem. Són paraules iguals, però que si t'hi fixes tenen un diferent significat. Tu saps algun altre exemple? Doncs sí, jo em sé un altre, que és el pronunciat 10, que és un de que anem fent de molt comú, perquè un pot ser i un altre no. I té fins a tres significats diferents, que és 10 de el cercle que pots creure, o sigui, veient. 10 de, per exemple, tinc 10 mandarines o amb 10 euros, per exemple. Vaja, quin embolic. Qualsevol s'equivocaria fàcilment a l'hora d'escriure'ls. Jo en sé un altre que també és molt comú, és el de mes i més. Una cosa és el mes de l'any i l'altra és el mes de quantitat. Per exemple, no en vull més i el mes d'agost ja aniré. Vaja, aquest crec que també és un nom de molt comú. I, bueno, i per finalitzar, els accents diacrítics, el de T, que hi ha T sense accent i T amb accent. Que un serveix per dir, el de T és la de tenir, o sigui, tinc, per exemple, una empresa, i el T sense accent, el de prenc un T. I per finalitzar el programa d'avui tenim una expressió granenca, la qual és ficar-se en camisa d'onze vares, que significa ficar-se en problemes innecessàriament. Hola, Nacho. Hola, Sofia. Soc Escanda de l'Institut d'aquí, de l'Institut d'Ulla. En sèrio? Sí. Digues. Soc periodista i em volia preguntar si sabies què significa la frase de ficar-se en camisa d'onze vares, que és una expressió granenca de famosa. Ficar-se... En camisa d'onze vares. Sé que és una activitat de català, però oye, ho sento, saps? Buscaré en el meu arxiu de llengua castellana perquè em sona d'haver-ho sentit en llengua castellana. Ficar-se en camisa d'onze vares. Vale. Jo diria que ficar-se en camisa d'onze vares és tractar de resoldre alguna cosa per la qual simplement no estàs preparat i és més grossa que tu. Que llavors no te'n sortiràs en aquella situació. Jo el que et contestaria seria això. Espera't. Espera't, tens que passar? Sí, haig de passar. Ren, perdona, se l'ha portat la seva. Bon dia, Ren. Bon dia. Sabries dir-me què significa ficar-se en camisa d'onze vares? No, però jo imagino que voldrà dir ficar-se en un mateix en una situació dificultosa. Bé, t'ho he vist que faré dalt, suposo. Bon dia, Guillem. Bon dia, no. Sabries dir-me què significa la frase de ficar-se en camisa d'onze vares? Ficar-se en una situació complicada.
no? Diria jo, perquè és una situació una miqueta estranya.